Gràcies, en part, ben bonic que lluirà el pont. I ja hi ha alguns que ja han celebrat l'entrada al nou any 2008. Són les 12 campanades que acomiaden l'any, això sí, amb el so de cassola i cullerot. 300 empresaris del sector turístic de Vinaròs celebren així la nit de Cap d'Any. Avancen dues setmanes la festa perquè el dia 31 estaran treballant. Els hostalers es donen un respir abans que comenci el Nadal. Dues setmanes abans, a nit, celebraren la festa de Cap d'Any. El 31 de desembre els agafa treballant, però no renuncien a acomiadar-se de l'any com cal. Nosaltres no podem celebrar-lo el dia de Cap d'Any, però ho celebrem avui. Va donar després un servici a tota la gent que no pot. O sigui, nosaltres no podem. Entonces, tenim que donar el servici per nosaltres treballar i que la gent s'ho passi bé. És que ha arribat un punt que inclús mos ho creem. O sigui, que és avui, fi d'any, no? Una festa avançada on no ha faltat ni el més mínim detall. Vestits de gala, un menú de celebració, el cotilló i, per descomptat, el raïm. Tenim raïm, cava, orquesta, porros, de tot. Amà de la peluqueria! Per a aquestes persones el calendari avança de forma capritxosa. Molts no s'obliden ni de la roba interior roja ni de començar l'any amb besos i felicitacions. Es tracta de celebrar l'entrada del 2008 amb la mateixa alegria i rebombori que els seus clients.